Amics i senyors tutti quanti. He vingut per dir un pregó i el que migri que s'aguanti perquè sempre tinc raó. Aquest poble que em contempla. Aquest poble que em contempla. Aquest poble que em contempla. Dolçament agermanat. I que sempre fa bondat, que si no mal aniria, està avui de festa gran perquè Santa Rosalia. Vull dir Sant Gregori el Gran. No hi fa res, Sant Zacaries. Bé, com els hi plagui a vostès, perquè jo no tinc manies i cedir no em costa res. Vet aquí un dia solemne, dia vell de germanor. Si voleu parlar, parlem-ne, perquè si no me'n vaig jo. Les virtuts les tenim totes. Traiem pedres fins dels pans. Ah, bé, sí, al revés. Amb quatre gotes fem prodigis sobrehumans. També tenim quatre barres, quatre quartos, molta pau, barretines i samarres, sardanes i un cel tot blau. Per això som més bons, més savis, i donem prova de seny, que ja ho deien sempre els avis, qui anys passa, dies empeny. Ja sé el que em dic, paciència, i porteu-vos tots com cal, que el cridar i la violència són mal vistos des de dalt. Apa, doncs, felices festes, aneu sempre amb el cap dret. Les donzelles sempre honestes i els xicots al clatell net. I que el sant a la patrona us mantingui la il·lusió. Senyors, fins una altra estona.